Pues això és el que està intentant les Corts Valencianes, fer una posició comuna de tots els càrrecs públics valencians front als pressupostos generals de l'Estat. I, a més, hi ha un pacte signat per tots els grups parlamentaris, per sindicats, per la patronal, per les universitats, per centenars de municipis, per centenars d'entitats cíviques, que demana, efectivament, aquestes tres qüestions. Inversions, finançament just i regularització del deute. Pacta sunt servanda. Així n'hi ha 5 grups parlamentaris que han signat uns acords i el que està en joc és veure com se materialitzen aquests acords per a que no se queden en paper mullat. Perquè si no, què estem fent? Brindis al sol? Firmem el paper per a que no ens puguen dir antivalencians, però després quidrà algú des de Madrid, des d'un carrer cèntric de Madrid, i diu, quietos paraos. Entonces, quina classe de defensa dels interessos valencians és això? Si uno firma que a la comunitat han de vindre les inversions, ni més ni menys que als demés, Nosaltres el que volem és un tracte just, no volem ser més que ningú. Però si firmes que vinguen les inversions i després quan s'ha de materialitzar aquest acord te tires enrere, doncs home, és firmar en la boca xicoteta, no? És firmar per el que diran. I així no tenim que fer les coses per el que diran. Tenim que fer les coses perquè ens les creiem i perquè som conseqüents amb allò que firmem.